porta a terme diferents projectes de ciència ciutadana. Aquest projecte és un projecte d'observació de papallones que es diu BMS, que són les sigles en anglès de monitoratge estandarditzat de papallones. En aquest projecte volem saber les espècies de papallones que trobarem en els diferents parcs i platges. L'objectiu és doble. Per una banda, els voluntaris adquireixen coneixements i saben què troben al seu entorn. I després també hi ha beneficis a nivell de la gestió. Els gestors, com nosaltres des de l'AMB, prenem mesures de quines zones de manteniment i com hem de gestionar aquests espais. I per últim, també un aprofitament científic, perquè diferents universitats faran servir aquestes dades per diferents estudis.